Bon dia a tots. Primer de tot, agrair al Rafa que hagi tingut aquesta iniciativa. Crec que ens feia falta en el sector del vi tenir un congrés per aglutinar tots els professionals de la comunicació que, com veieu ara, són molts i els que no hi són aquí avui. La DO Cava des del primer moment va estar interessada, el que passa és que ens va costar una mica acabar d'ajustar, però al final com a DO col·laboradora i gràcies al Rafa ens ha donat bastanta presència en els tastos, en aquesta mateixa ponència. I jo seré bastant breu, us vinc a parlar una mica també de comunicació institucional, posant l'exemple del que fem a la DO Cava. La Gemma ha fet una introducció fantàstica, com si fos una classe, en realitat, de quins són els objectius de la comunicació institucional. Són aquests que tu deies, bàsicament és comunicar els objectius dels nostres inscrits, adscrits o dels nostres membres. Llavors nosaltres des de la DO Cava portem ja uns anys, us explico una mica, la DO Cava des dels inicis feia una comunicació molt minoritària, amb ajuda externa d'una agència i en un moment donat entra un president, el senyor Pere Bonet, i en el 2014 decideix que ja és hora que la DO Cava tingui un departament de comunicació. I és a partir d'aquí que es comença a desenvolupar tot un projecte de comunicació que fins al moment no existia pràcticament. Era quasi més aviat toreros i flamenques i el brindis de Lola que no pas un projecte sòlid de comunicació. Llavors, jo us explicaré una mica quins són els reptes que tenim des de la DO Cava i les oportunitats que hem trobat i vull posar-vos en comú algunes reflexions que he trobat d'estudis, etc., perquè veiem cap a on és interessant que puguem anar tots els que estem implicats en aquest sector, sigui també dins o no en les DOs. Però abans... Sí? És que no hi ha un... Això no va? Ai, perdó. Abans no vull passar sense aprofitar l'oportunitat de fer publicitat de la DO Cava i explicar lo fantàstica que és. La DO Cava és una denominació d'origen que pertany al Ministeri d'Agricultura, és una de les úniques superautonòmiques que tenim a l'estat espanyol i és la primera denominació d'origen espanyola en exportació, per davant de Rioja i d'altres DOs. I a més és el vi escumós, per mètode tradicional, més exportat al món, per davant de Xampanya, etc. De mètode tradicional, parlo. Nosaltres som una DO que produeix 250 milions d'ampolles, però per nosaltres és molt important el valor que... Aquestes són dades 2017, ara en uns dies farem la roda de premsa econòmica que fem habitualment per presentar les dades 2018, però per mi és molt interessant que d'aquests 250, 32 són premium i 219 són tradicional, que seria com el més jove, però la mitja de criança és de 13,8 mesos. Vol dir que a la DO Cava la tendència és de fer criances cada vegada més llargues, fins i tot en els productes de menys criança. A nivell d'explotacions vitícoles tenim una superfície molt gran, 37.700 hectàrees, que treballen més de 3.600 viticultors, que no és poc i que és important i que és molt important pel sector del vi català i pel sector del vi espanyol. I amb un número bastant important de milions de quilos de raïm que van amb destinació a la DO Cava. I de cellers, doncs, això és una xifra que va fluctuant. Actualment tenim 278 amb els d'elaboradors de vi base i amb els de cava, i el 62% d'aquestes empreses exporten a més de 140 països. I aquí us he posat una mica com es reparteix aquesta exportació, perquè veieu que és molt important la Unió Europea, però també el mercat interior i els països tercers. Al final tenim com un 60 exportació, un 40 mercat interior. Què passa? Que nosaltres en els últims anys hem estat molt centrats en el mercat exterior i el mercat interior sembla que, com que hi ha tanta oferta, tantes novetats, tants escumosos, doncs ens havien de potser centrar una mica més. I en el darrer any hem fet moltes activitats també a mercat interior, sobretot per acostar-nos a nous públics. Aquí és una mica en línia del que deia la Gemma. Quin és l'objectiu de la comunicació d'un Consell Regulador o d'una institució? En el cas d'un Consell Regulador, nosaltres tenim diversos punts importants com a missió,
però la que em pertoca a mi, en aquest cas, com a DIRCOM, és la de promocionar el cava per expandir-ho i millorar la seva presència als mercats. Clar, jo sola no puc fer-ho, les empreses han de tirar també i hem d'estar bastant alineats. Nosaltres hem fet diverses trobades amb els caps de comunicació del sector, unes trobades que es deien Cavatols, que vam fer, la Pamela estava, per exemple, i altres que esteu per aquí. Vam intentar formar uns grups de treball amb els caps de màrqueting del sector del cava per posar en comú quines eren les nostres idees, les nostres necessitats i cap a on podíem una mica enfocar quin era el nostre missatge, perquè si jo ara us dic a tots que penseu en xampany, quins atributs penseu de seguida? Si jo us dic xampany. Luxe, glamour. Luxe, glamour. Molt bé, Zoltan. I si dic cava? Molt més heterogeni. No? Tradicional. Doncs ens vam trobar que nosaltres mateixos teníem clar què era el concepte, quin era el concepte que havíem de comunicar. Ens costava, uns a Cremona tiraven més per biodinàmica, els artesans del temps, a Codorniu tiraven més pel lifestyle, la bellesa, l'estil, a Freixenet era més la celebració, eren més les bombolles, l'alegria. Cada empresa tenia unes particularitats i nosaltres, sense deixar que perdessin aquest alma seu, aquesta ànima, sí que intentàvem trobar un camí. La veritat és que no ens vam en sortir. És molt difícil, no hi ha una manera. Vam fer 3 cavatols molt fantàstics, vam portar una senyora, una gurú de la comunicació també, del coaching, perquè ens ajudés i no ho vam aconseguir. Llavors ara el que hem fet és buscar ajuda externa. Tenim una empresa molt important, que és Macan, que ens està ajudant a fer aquest procés de brand strategy per trobar una mica el concepte que ens ajudi també a comunicar, perquè per moltes accions, molt pressupost que tinguem, si no hi ha un concepte clar al que comunicar, més en un moment convuls com està visquent la DOCAVA, tots esteu informats, doncs era també difícil. Llavors ara començarem a fer entrevistes a tots els intèrprets d'aquesta pel·lícula i intentarem trobar una mica aquest missatge i que ja us informarem, que farem un gran acte i us explicarem com ens agrada la DOCAVA. Ara és una mica per posar-vos en escenari de com estem realment. Què volem aconseguir amb la comunicació que fem? No només en la comunicació, sinó en tot el projecte que tenim a la DOCAVA. Aconseguir que aquesta marca tingui la màxima reputació i notorietat, és un tema que per nosaltres té molta importància en aquest moment. Volem ser el referent de qualitat en valor a nivell mundial, en qualitat i en valor. En qualitat ho hem aconseguit en els darrers anys, hem pogut treballar molt amb Master of Wines, amb els millors periodistes del món a nivell internacional i nacional, però en valor és una cosa que costa, perquè depèn també de l'estratègia comercial de les empreses. Nosaltres no podem parlar del preu, ja ho sabeu, que la llei no ens ho permet, no podem fer res, però sí que és veritat que les empreses cada vegada ho estan intentant i sospito que les dades d'aquest any donaran un increment en valor. Amb ampolles ja ho veurem, perquè no són gaire bones les xifres que estan publicant altres DOs, entenc que nosaltres tindrem aquesta mateixa tendència, però és veritat que en valor segurament sí que tindrem aquest increment. I després volem liderar aquest creixement dels vins escumosos en reputació i valor una altra vegada i tenir una rendibilitat per sector. Això és el que nosaltres són els 2 eixos principals de la nostra comunicació. Aquest mapa que us he posat aquí és el que serien els nostres públics d'interès, stakeholders, diguem-li com vulguem, perquè veieu també la dificultat que té una institució. Al final una marca té els seus clients, té els seus proveïdors, té els mitjans de comunicació. Nosaltres com a institució tenim a més el nostre sector, qui són, m'he deixat les ulleres, no veig massa, però ho he fet jo i més o menys m'ho sé. Tenim tot el que seria el nostre sector, viticultors, elaboradors de vivars, elaboradors de cava, les patronals, que són molt importants per nosaltres, però també formen part del mapa. Després el que és premsa, especialitzada, general econòmica, perquè la DOCAVA té un gran interès per la premsa econòmica, ja ho sabeu, constantment apareixen notes de nosaltres, de com van, com no anem, si marxen uns, si marxen altres. Això a la premsa econòmica també li interessa, no només la del vi. Els líders d'opinió del vi internacionals, la premsa general, després tenim els bloguers, que per mi estan entre prescriptors i premsa, els bloguers és una cosa que depèn del perfil, i després tots els prescriptors, els educadors, els restaurants, les botigues, les escoles, els Master of Wines, els Master of Sommeliers, el de Belgius i Chi, els sommeliers,
Altres que també surten, perquè de tant en tant també tenim, no sé, un actor que de sobte li interessa molt el vi i vol venir amb nosaltres a fer una cosa, o alguna proposta que ens arriba d'una institució insòlita. I després tenim els consumidors, no? I jo us he posat aquí els consumidors en groc perquè, com us deia, nosaltres hem treballat molt en els últims anys, en els darrers anys, la comunicació dels prescriptors. Des que, us dic, el 2014 es va crear el Departament de Comunicació en el Consell Regulador del Cava. L'encàrrec del meu president va ser t'has de centrar en els prescriptors perquè hem d'explicar-los la qualitat que té la DO Cava, tot el que hi ha darrere, tot això que us he explicat. I jo li deia, però president, és que també podem fer consumidor final. I era la gran discussió que sempre teníem, de si les institucions hem d'arribar o no al consumidor final. I jo crec que sí. I em va costar molt i al final em van deixar fer-ho perquè la idea era no, són les empreses les que han d'anar al consumidor final. Però què ens hem trobat? I ahir mateix estava al CET fent aquí hi ha uns alumnes de la classe d'ahir, vam estar parlant molta estona i jo els explicava, aquí tenim un gran problema que és l'educació del consumidor. Per molt que el prescriptor entengui de vins, sàpiga del que estem nosaltres parlant, és la seva feina, és endogàmic, sempre estem parlant de lo mateix, però el consumidor no sap si la DO Cava és una DO, si no, qui està dins, qui està fora, què és... El consumidor està molt confós i rep molts missatges i molts impactes. Llavors, de diferents estudis que havíem fet i preguntes i de diferents esdeveniments que havíem anat preparant, trobàvem que la gent realment és que no està informada. La gent diu que és un Brut Nature i es pensa que és un Gran Reserva. I ens ho trobem, que arriben amb una ampolla i diuen «Ei, que he portat un Brut Nature». Tu dius, quina reflexió fa sobre el Brut Nature? O sigui, què sap? Què és? Doncs no es pensen que té a veure amb la dosificació, es pensen que té a veure amb la criança, quan estem parlant de Brut Nature. Al final, amb aquest argument vaig convèncer el president i em va dir tira cap al consumidor final a veure què aconsegueixes. I amb la Maria vam estar pensant, que és del meu equip, que la tenim aquí, vam estar pensant què podíem fer amb proveïdors i ens vam encaminar cap a uns esdeveniments bastant curiosos que al final us posaré els vídeos. Però us volia posar abans aquesta informació que per mi és molt interessant. Durant aquests anys he estat escoltant, jo no venia del món del vi en cap cas, jo treballava en una fundació amb nens amb problemes respiratoris. Per mi va ser bastant impactant el sector del vi. Crec que ni Saga de Poder es queda curt. Però he vist molts estudis dels tipus de consumidors. El Lluís Tolosa en tenia un de molt interessant que va fer l'any passat. No sé si està el Lluís aquí. No està? El Lluís Tolosa l'any passat al Congrés de l'Enoturisme que va organitzar la patronal nostra, l'Institut del Cava i la PIMECAVA, les dues patronals, va fer una classificació de consumidors molt particular. Però a mi m'agrada especialment aquesta, que és de la EAE Business School, que els segmenta en funció de, sobretot, de si els agrada o no el producte, l'edat i després del coneixement que tenen. I em fa molta gràcia perquè, per exemple, jo us he marcat aquests dos, perquè per mi aquests dos és cap als que ens hem de dirigir, perquè ja només per xifres, 24,5 i 26,4, és bastant important, no? Però hi ha molts a adreçar-se, o sigui, no podem deixar... Últimament ens estem centrant molt en els millennials, totes les DOs i totes les empreses volem conquistar els millennials, però pensem realment si els millennials són les que ens interessen, si tenen la capacitat adquisitiva, si no la tenen, si tenen el coneixement, si no el tenen. Llavors aquí estem veient, per exemple, un grup que és aquest, el social, és un home o dona de 18 a 50 amb un consum esporàdic a celebracions, que no sent curiositat, no compra i no tria. Però és un 13% que ha declarat que beu vi. Llavors, potser aquest no li estem fent cas, però potser algú decideix centrar-se en aquest i aquí troba el seu nicho. O, per exemple, a mi m'agradava molt aquest m'encanta. És una mica com la meva tieta, jo penso en la meva tieta. El rutinari, una dona de 50 anys, aprox, que no és coneixedor del vi, que no beu amb freqüència, que consumeix a casa o a les vacances i que és fidel a marques o al vi de la casa. Aquesta persona està consumint vi. Hauríem de trobar quina és l'estratègia per apropar-nos amb ella, no? Que al final cadascú ha de trobar la que és interessant.
Jo he marcat les dues últimes perquè és a les que nosaltres ens hem adreçat seguint tota aquesta tendència del moment, no? Però què passa amb les dones de la llar, no? Què passa amb les ames de casa de tota la vida? Ens estem oblidant d'elles. Tothom vol els millennials. S'hauria de fer una mica una reflexió també, no? Perquè al final les dones són les que van a comprar, potser no van a una botiga especialitzada, però van a un supermercat, també compren. Ens estem oblidant una mica d'elles. Llavors, és una reflexió que es volia posar dels diferents segments que en aquest estudi es troben, que per mi estan explicats d'una manera molt divertida. Ja estic? Sí? No, ja acabo. Ja acabo. Llavors, nosaltres us explico una mica la DEO-CAVA que fem, que és diferents canals perquè nosaltres comuniquem extern i intern i els nostres projectes. Però que això ho podeu veure a les nostres xarxes socials i a la nostra web quins són els projectes que fem perquè tenim notes de premsa. Només us volia posar... Ai, espera, aquest. Em poses aquest link a veure si funciona. Si no funciona, doncs ja està. Cabasson és un projecte que vam fer a la DEO-CAVA, que són uns afterworks que han funcionat molt bé de 28-45, ja veieu, amb diferents caves, és totalment gratuït, amb llocs inesperats, com pot ser una galeria d'art, o les oficines, les terrasses d'unes oficines, i nosaltres el que fem... Funciona o no? Sí? I nosaltres el que fem, aquí us poso el resum del primer que vam fer, i nosaltres el que hem fet és apropar-ho a aquesta gent d'un perfil més jove, els posem a l'abast el producte, els posem a l'abast el producte, els posem picar-picar, té música, jo crec. Sí. I els deixem les ampolles molt a l'abast perquè les etiquetes, preguntar-nos, fem preguntes, fem sortejos, i és un ambient molt diferent en el que realment la gent surt molt feliç, molt contenta i amb la sensació d'haver après. I hem generat una comunitat molt gran de gent interessada. A les xarxes socials arribem a 150.000 persones, primer amb això, i vull que veieu una mica l'estil, que per nosaltres a la DEO-CAVA hem enfocat tots aquests esforços d'un consumidor nou i més jove. Res, un minut, Això a la terrassa d'unes oficines que estan a la Barceloneta de l'empresa Clienteo, que ens la va deixar de manera gratuïta i vam muntar un sarau bastant important. Més de 250 persones que es van apuntar per xarxes i que no sabien on havien d'anar fins a 24 hores abans que van rebre un missatge privat. I el sol diabòlic del migdia jugant els deixa vermells visc amb la pell com sargantanes cantant bon dia més ha passat i és que el sol diabòlic del migdia. No res que passar, una devoció al nostre perfil d'Instagram que és cava.deo. Trobareu els anuncis de cadascun dels Cava Sounds. Ara el proper jo crec que el farem el mes que ve. Sí, el mes que ve, jo crec que al març, com molt tard l'abril. I això ho hem fet a Barcelona, ho hem fet a Madrid, i la idea ara és fer-ho a Palma, fer-ho a Sevilla, fer-ho a Màlaga, Londres, a diferents llocs, perquè hem trobat que és la manera d'educar aquests nous consumidors que són tan interessants. Ja està, tenia una altra cosa, però ja el Rafa ja m'apreta i ja està. Era un vídeo molt petit. Hem fet una altra campanya aquest Nadal per acostar-nos una mica als joves, però també a aquestes dones i a aquest consumidor una mica més familiar, que ha sigut una campanya amb el Bryce F., no sé si el coneixeu, és l'actor principal de Paquita Salas, és el següent slide, aquí. I hem fet una campanya amb ell que ha tingut 1,5 milió de visualitzacions, una campanya molt senzilla, és aquest. No sé si el veu veure. I va ser una mica desmuntar amb un toc d'humor alguns mites del cava, però coses tan senzilles com la cullereta dins de l'ampolla, per exemple, i també va funcionar molt bé perquè realment era parlar amb un llenguatge molt normal. Que felices. Aquest és el dia de la loteria, ¿no? A ver, que no es envidia, ¿eh? Que todo el mundo sabe que el dinero no da la felicidad. Y luego se compran chalés, coches de lujo, chorradas. Y al final, en 2 días, arruinados. Ah, mira, lo sacan el cava. Pero en vasos de plástico no, qué cutre. El cava hay que tomarlo en copa de cristal y con un poquito de jamón. Ay, ahora me ha entrado hambre. La lotería, donde hay cava, hay alegría. Una
Hem fet, després la gent ens enviava els seus vídeos brindant, hem fet un sorteig que era guanyar cava per tot l'any, llavors hi ha una persona que rebrà cava cada mes per poder tenir a casa, etc. I bueno, això era el que us volia ensenyar, com la Déu Cava ens hem tornat una mica bojos fins i tot al final de l'any. I bueno, les reptes que tenim, que són molts, i les oportunitats que, com heu vist, són moltíssimes també. I doncs ja està. Si ens voleu seguir per xarxes, encantats també. Gràcies. Moltes gràcies, Sílvia.